Si recordeu, l'any passat vaig venir a explicar una anàlisi a partir dels llibres de text que els nostres fills als instituts públics catalans utilitzen quan els professors els expliquen la descoberta i posterior colonització d'Amèrica. Ja va veure que el resultat era un panorama desolador i suposo que per això al final de la intervenció en Jordi Bilbeny em va demanar públicament que fes una mena de manifest i és el que avui us vinc a presentar i a fer la lectura. Per tant, seré molt breu. Com podeu veure en el programa, es titula Obrim l'escola a les noves aportacions sobre la història de Catalunya a favor d'incorporar les noves recerques històriques en els llibres escolars. Els sotassignants, estudiosos professors d'àmbits diversos, historiadors, a més de la història en general i de la història de Catalunya en particular, constatem l'escassa importància que les editorials de llibres escolars donen a les noves aportacions, no només de casa nostra, sinó també de l'estranger, en especial dels Estats Units, que en els darrers anys han aparegut entorn de la descoberta d'Amèrica i en concret sobre l'aportació catalana a aquella empresa. Atès que la normativa oficial del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya referent al tercer curs d'ESO, decret 187/2015, de 25 d'agost de 2015, d'ordenació dels ensenyaments de l'educació secundària obligatòria, permet contrastar interpretacions diverses sobre la conquesta i colonització d'Amèrica, demanem la incorporació d'aquestes noves línies d'investigació als llibres de text de les escoles i instituts catalans. I perquè així consti, signem aquest manifest. En els propers dies o setmanes, aquest manifest es penjarà al blog, millor dit, a la pàgina web, i el podreu, tots aquells que estigueu a favor, que suposo que sou una gran majoria, signar. Això és tot. Moltes gràcies.